surt a la mateixa hora. Així no hi ha qui xafardegi. Ara ho veig, vam. Ara vinc, ara vinc. Ai, veig en Toni. Ai, bon Déu, senyor, jo li he fet un baix. Ai, espera, que ho arribaré a aclarir. No pengis. Quin era? Espera. Aquest. Ara, Margarita, por fin mos veiem. Antonio de mis entrañas. Ja era hora de que mos poguessin connectar. Ai, que content que estic de dalt de tot. Ai, dos gardenias para ti, con ellas quiero decir. Sí, te quiero, te adoro, mi vida. Ai, Margarita, que content. Per fi ho hem pogut aclarir. Com estàs? Jo bé estic farta, molt farta de ser dins que nostra, sí, encambrada aquí dins. I jo som molt trascadora, tu ja ho saps, i estic apresa. Bueno, clar, m'ho fot el puta virus aquest. Estem tancats, com qui estiguen dins una presó. El virus aquest de merda. A jo ja m'agradava un poc la corona. I ara és que et sentiró i m'ha post... Ai. És que des que vam venir d'Itàlia en 500 no hem pogut connectar. Què dius? Mira, encara tinc el tubó en la mà perquè m'acab de menjar un tros d'estortell que m'havia quedat desberenat avui matí. Dius que t'he posat per anar a comprar? No és això que diu. Que t'has menjat un tortell desberenat avui matí. Tu saps que quan me fos nerviós, que hem de menjar cosa dolça. I m'he menjat el tros de tortell. Ja pots anar viu ja, No ho hauries de fer, no, això. No, el que tens tu. T'hi has d'esmirar. Van encara t'hauran de estar una cama. Encara que si no hi ha cabell d'àngel, el xocolata també m'agrada, i un dolce... No facis el boig, que no val la pena. Esmira-t'hi. Sí, un dia te convidaré a que vinguis a dir a casa nostra quan s'acabi tot el punyetero virus aquest. Aquesta dona és que encara xerra, és com una cotorra. Amb aquí deu ratllar, perquè a més ets sorda com una massa i no se deu enterar de res. Amb aquí deu ratllar. Mira, jo me telefona na Marieta de la botigueta d'aquí baix. Na Maria. Sí, ella me du de tant en quant el que hem de menester, m'ho deixa penjat a la porta i jo surt i ho agafo. Mira, ella, agradosa. Sí, i tu com ho fas? Jo, na Pili, el fill de na Pili, me va comprar. Ah, sa vecina. Sí, jo t'hi faig una llista i ell m'ho du a nostra. Obre la porta i me fa un crit. Margarita! I jo, de revista de rebàs, per tès que cercaró. Perquè no és qüestió de dir-se, no ens portava molta estona, no. I així mos aclarim. Que no va venir de viatge a nosaltres també, en 500. Sí, el fill de na Pili, tu la coneixes, i sí, que va venir en el viatge, nosaltres. Sí, dona-li record de part meua. Ja els hi donaré, en recuerdos teus. S'alegrarà. Ho voldrà saber tot, perquè és xafardereta, ella. Li agrada saber dels altres. Aquí ja cuento, Aquí ja cuento. Bueno. Això serà ben entretingut avui que vespre. Això ho farem encara aquí. Això serà això. Estic molt content d'haver-te telefonat o connectat, no sé com es diu, amb putes aparatos aquests. He fotut més d'un dia per
per poder aconseguir que mos veguéssim, l'assistenta social també me telefona, sí. És agradós, sí. Me demana com estic i si m'arrent ses mans, perquè ara això vales totes dia rentant mans, dia rentant mans. Jo no havia anat tan neta mai. Bueno, no és que fos bruta, No. Jo sempre he estat molt curiosa. Però, bueno, ara és un excés. Sí, i tu? Que si me fas net, ja ho crec. Sí, clar. Xeco, els tros de baix, ben brillant. Sí, tot, de dalt fins baix. Ben net. Xeco. Ui, serial. Deixa anar els baixos, que això, si no ho treus a pasturar, no em agafarà cap de virus. És veritat. Ai, Toni. M'he de perdonar que encara he dut sabata avui, Sabata? Jo no te'ls veig en els peus, monet. No, sabata de dormir, no, les sabates no. Ah, sí, la sabata d'anar per casa. Ah, és que me tens que deu que va la pila separat. Bueno, si faig net calaixos, que aquest dia vaig a les totes, capaz que encara me'n sortirà qualcuna de pila. Ho aclarirem. Mira, Esteban, la princesa del pueblo. Ai, Déu meu. Ui, ara hi ha moviment per allà. Idò, mira, saps que podem fer? Un dia telefon jo i un dia telefones tu. Tu deus saber com ho he de fer, va? Vale, jo te telefonaré demà. Idò, un pitxauet de d'Albert. Sí, ho provaré abans si me'n sé aclarir. Mira que m'ha costat 10 cosies, no ho pensis. Però bueno, ho han tret a llum, Jo li vaig telefonar a les 8 del matí. A les 8 del matí li telefonava. I ell encara estava mig dormit. M'ho va dir tant de veres, que jo he estat un dia o més a aconseguir poder veure o telefonar, que no sé com es diu. Tu, Masnet, ho tens bé? No, jo sa germana res. No, jo no em puc fiar de res d'ella i m'ho estim més. Ves que tu ja la coneixes, Ja la van conèixer. Saps què és un geni que té? Oh, és una rascla. Mam, ella encara ho dulo de som. I no em pot veure cap. Bueno, tu, niet. Ai. Idò, fins un altre dia, Ai, m'he alegrat tant de veure-te. Sí, jo també t'enyoro. I un altre dia te cantaré una altra cançó, estic molt content. I tornarem a ballar i anar de viatge, a Itàlia a scavalciare questa piccolissima serenata. Cara guapa que ets, ai, que bé. Ai, vinga, Toni, alegria. Un beso molt fort. Un beso, Polit. Jo també t'estim. Sí, no pitjau aquest d'aquí. Sí. Ens ho sé pagar. Això és un avorriment. Hey.